Nosaltres no volem que es dispari la gent de les nostres ciutats. Malauradament, hi ha moltes persones que surten ferides greus de concentracions, manifestacions o senzillament de celebracions de futbol. Alguns han perdut un ull, altres la melsa, a d'altres els han trencat costelles o danyat els pulmons. A d'altres els han trencat ossos a cops de porra. Però també podem perdre la vida. Fa un any, a Bilbao, l'Íñigo Cavacas va morir quan li van disparar al cap amb una pilota de goma. I nosaltres què demanem? Primer de tot, que prohibeixin immediatament les escopetes de bales de goma. Volem que el Parlament estudi seriosament els mètodes utilitzats per la policia en manifestacions, celebracions i altres actes públics. Volem que la policia vagi identificada, com està escrit per llei. Volem que es reconegui a les víctimes com a tals i que es treballi per tal que no hi hagi cap més. Volem que no es mirin al ciutadà com un enemic. Volem que les manifestacions no siguin un problema a dissoldre, sinó una expressió democràtica que s'ha d'escoltar. Volem que escoltin les vots d'experts internacionals i en prenguin nota. Volem que deixi d'haver-hi casos de ferits per les bales de goma. Volem que es creï un organisme independent per tal que hi hagi transparència i justícia pels casos d'abusos policials. El Parlament de Catalunya té ara l'oportunitat de canviar les coses. Ha creat un espai de reflexió, de formació i de debat amb la societat. Nosaltres hi serem per dir fermament el que sabem i pensem. No volem més víctimes fruit de la violència policial. El Parlament té l'obligació de legislar en aquest sentit i nosaltres hi participarem. Seguirem tot allò que faci la comissió i informarem del seu progrés.